Ahora es cuando empieza a transmitir Radio Nicosia. Durante las próximas dos horas estaremos en el aire. Ahora es cuando existe la posibilidad de que digas lo indecible y que aprendas a ver el mundo al revés y estés contento con ello. De que sumes nuevas perspectivas a tu manera de estar de cara a los días. Ahora es cuando la locura es un lugar normal y la normalidad vuelve a ser relativa. Ahora es cuando entras en el universo Nicosia. Nicosia es la última ciudad dividida por murallas, ideas, religiones y un supuesto abismo cultural. Creemos que quizá, de una u otra manera, todos llevamos cierta Nicosia dentro de la geografía del cuerpo y la mente. Alguien separó en dos Nicosia, pero nosotros viajamos constantemente a un lado y otro de esa frontera. Y es desde este dualismo, desde este vaivén, que nosotros vamos aquí a contar nuestra historia, que es tan real y legítima como cualquier otra. Tenen en comú que pateixen una malaltia mental, la majoria esquizofrènia, i cada dimecres a la tarda fan ràdio, Ràdio Nicosia. Tradicionalment la persona amb trastorn mental és una persona que no té veu, ¿vale? Que sí, que pot opinar, però que no se l'escolta gaire, no? I aquí no, aquí parlen. Martín i Nela, dos antropòlegs, van ser els impulsors de Ràdio Nicosia ja fa 4 anys. La idea va sorgir d'una ràdio semblant a Argentina, que es fa des d'un centre psiquiàtric i funciona com a tractament d'estabilitat mental. Coneixíem l'experiència de Radio Califat a Argentina i bueno, ens vam proposar pensar que això podia funcionar bé aquí. Lo que pasa que Radio Califat emitía desde dentro de un psiquiátrico y Radio Nicosia quiso sacarlo fuera y utilizarlo como un proyecto de rehabilitación más que de estabilidad, ¿no? Cada dilluns trien un tema entre tots i preparen el programa, que s'emetrà en directe 2 dies més tard. Tots els redactors participen al programa fent aportacions diverses. Que hoy el tema que tratamos es la desnudez. Adelante, Sar. Gràcies, Joan. Pel que sembla, la societat rebutja la nuesa. Per tot arreu, la gent anem vestits. I és només a la platja on s'accepta que la gent porti poca roba. I molt poques on s'accepti que la gent vagi nua del tot. En aquestes platges, on el nudisme és acceptat, es produeixen fenòmens curiosos, com per exemple la gran llibertat que sents quan et banyes nu o prens el sol. I també un altre fenomen, que és que si tothom va nu, el rar o estrany és el qui porta el banyador. A vegades, fins i tot, canten en directe, porten composicions musicals pròpies gravades a casa o llegeixen poemes d'autors com Salvador Espriu. Com m'agradaria de llunyar-me en Hort enllà, on diuen que la gent és neta, lliure, culta, desvetllada i feliç. Busquen integrar-se a la societat i participar-hi, però topen amb una barrera difícil. No entenen que els esquizofrènics se'ls faci delinqüents quan en realitat són malalts. És un col·lectiu que durant molt de temps ha estat pues, tildat d'assassí o de fer molt mal. El de Foncal en Alicante, 400 internos son atendidos por un psiquiatra para alucinar. Y pertenece a instituciones penitenciarias. Es el culo del mundo. Ahí no entra nada, no se sabe ni lo que pasa prácticamente, ni de esto. Les hablas, por ejemplo, esto está en Valencia, le hablas a los políticos de Valencia del caso y te dicen es que esto pertenece a instituciones penitenciarias y es del Estado. Y entonces les replicas, perdone, dice, esto, un psiquiátrico penitenciario tiene que ser un hospital, no tiene que ser una cárcel. Ràdio Nicosia s'emet a través de Ràdio Contrabanda al 91.4 de la FM i per internet, cada dimecres de 4 a 6 de la tarda. Aviat tenen previst instal·lar un sistema de podcast a la seva web per descarregar-se els programes. A la majoria, començar a participar a Ràdio Nicosia els ha canviat la vida. Els ha servit per acceptar la seva malaltia i no tenen cap problema per parlar-ne. Yo paso de los arquetipos de convencionales de que te asignan los psiquiatras. Yo me considero suicida, ex-suicida vocacional. Llevo 5 intentos de suicidio. Y bueno, y a raíz de eso pues me han catalogado pues esquizofrenia y me han catalogado pues otros nombres. Pero yo personalmente me considero ex-suicida vocacional, ¿no? Y frustrado porque si ya tengo 5 intentos y no lo he conseguido nunca, por suerte también. Diversos psicòlegs ja han parlat dels beneficis socials i mèdics d'aquest projecte, però els primers a donar-se'n són ells mateixos. El projecte da de sí, ¿no? Da de sí en cuanto a lo personal y en cuanto a la imagen pública que podemos ofrecer de la enfermedad mental a la sociedad. Antes de la radio era psiquiátrico, intentos de suicidio,
centros de día donde te ponían a pegar papelotes y hacer excursiones como si estuvieses en primero de ESO. Em sento molt més útil, més integrada, més feliç. Cap d'ells dubta del fet que la ràdio els ha ajudat a ser una mica més feliços. Però potser el món en què vivim, diuen, encara no els ha acabat d'entendre. Ah, vale. Està por ahí, el campeón.